Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, prenent el pols a l'actualitat tarragonina. En aquest matí de divendres volem parlar d'estiu, volem parlar de joves. Ha arribat el mes de juny, ha arribat ja la calor fa uns quants dies. I, en fi, volem parlar d'aquesta programació de l'estiu jove, enguany amb més de 40 activitats formatives, lúdiques i culturals. I ens acompanya una dona de l'àrea de joventut, una tècnica de joventut experta amb una dilatada trajectòria en aquest àmbit i que segur que ens ajudarà a presentar les propostes, però a parlar també una mica de la filosofia que acompanya aquesta programació de l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Tarragona. Georgina López, molt bon dia. Hola, bon dia. Enguany prepareu, en aquest estiu jove, més de 40 activitats. Amb quina filosofia, en general? Doncs les activitats de l'estiu Tarragona jove, com és habitual, és un programa que porta 38 anys a la ciutat. 38? 38. Ja no és jove el programa en si. No, en si no. És consolidat, però jove no ho és. Sí. I bueno, la filosofia sempre és aquesta, no? Per una banda, tenir un espais lúdics, d'oci, de formació durant l'estiu, però per una altra també acollir aquelles propostes d'entitats, col·lectius de la ciutat que fan activitats per joves i que ells són els que ens fan les propostes. I això, no? Doncs això, poder fer aquest mescla de les necessitats dels joves amb la feina que dels col·lectius i entitats d'aquí de la ciutat. I en la pràctica, quina tipologia d'actes proposeu als joves? Doncs el programa el podeu consultar a través de la web, ja de tot no acabaríem, però són molts àmbits de treball i intentem això, no? Doncs que tots aquells interessos dels joves estiguin coberts, ja sigui a través això d'activitats de teatre, d'informàtica, d'esports, de sortides a la natura, això, no? Poder gaudir d'un estiu en tots els sentits durant tot el dia i en espais també de festivals, com pot ser en el Festival Sota la Palmera als vespres. Vull dir que s'alterna aquest moment que hi hagi de tot, no? Formació, educació, però també oci i lleure. I tot es concentra al voltant de l'Espai Jove Quesse? Majoritàriament les activitats es fan a l'Espai Jove Quesse, a l'Espai Jove la Palmera, el tema del Festival Sota la Palmera també, però també hi ha moltes activitats durant tota la ciutat, per tota la ciutat. Intentem això, no? que els espais Tarragona Jove, que li diem nosaltres, no? Que són aquells espais com l'espai públic o altres associacions de veïns, centres cívics, doncs també puguin acollir activitats joves i amb contingut i temàtica jove. Ja sé que és molt difícil pels tècnics de qualsevol àrea, com aquesta de joventut, destacar alguna cosa, però dels noms propis o de les activitats que hi haurà en aquestes properes setmanes, vols destacar alguna? Doncs és que és el que dius, són moltes i a vegades o hi ha alguna de diferent respecte a altres anys i que per vosaltres suposi una bueno, novetat? Sí, tindrem espais com, no sé, una tarda plena de videojocs per fer campionats de Mario Kart a l'Espai Jove a la Palmera, que ho farem també. I bueno, no, per nosaltres això és una novetat, no ho hem fet mai, no? Una tarda així que estigui, doncs això, ordinadors, gent jugant, diferents màquines, ho provarem i tenim moltes ganes. Tenim els espais setmanals de treball, de circ, de màgia, de cuina, en tots els àmbits. I destacar també doncs, una xerrada que crec que pot agradar molt als joves de la ciutat, que és el Marcel Lázara i la Júlia Rey, que són els components de... Bueno, el Marcel era l'excomponent de Charango, i que vindran al Festival Sota la Palmera, però a la tarda faran una xerrada oberta al públic per apropar la seva manera de fer música, el seu viatge, que els hi va portar el projecte musical... I d'aquest espai també tenim moltes ganes i creiem que agradarà molt. El Festival Sota la Palmera, que ja he citat, és la part més lúdica o d'espectacles, no? Podríem dir. Això funciona com d'una manera autònoma respecte a tota la programació, però també val la pena destacar, perquè a més aquest any, si no m'equivoco, doneu molta presència o molt protagonisme a les dones. Sí, és una part del projecte que és donar veu i a les dones, als projectes musicals fets per dones, ja sigui davant de l'escenari o darrere en la preparació dels espectacles. I sí, sí, portem ja almenys 5 anys on el 80% de la programació del Festival de la Palmera és produït i protagonistes per dones. Mm-hmm. Calendari, quan comenceu tota la programació de l'estiu jove? Doncs comencem el 29 de juny
Dilluns 27 de juny i fins al 17 de setembre tindrem activitats. Totes les activitats són gratuïtes o n'hi ha de pagament? La majoria, el 90, em sembla que era el 92% d'activitats gratuïtes. Vull dir, l'objectiu de Joventut també és això, no? Fer accessible totes les activitats, vull dir que no hi hagi en aquest sentit cap inconvenient perquè puguin participar. Llavors, doncs això, 92% d'activitats gratuïtes. Mm-hmm. Ahir dijous, 2 de juny, començava el període d'inscripcions, perquè en algunes activitats cal, m'imagino que en els tallers o en alguns cursos determinats, potser sí que cal inscripció prèvia, sí, no? Sí, majoritàriament, al ser gratuït, doncs això, fem almenys que es puguin inscriure i així, doncs això, no? Podem controlar totes les persones interessades, però la part de festivals i xerrades i tot això és obert al públic. Més enllà de la programació estricta, que en fi, com dèiem, podeu consultar a la pàgina web amb tot el que hi haurà a partir del 27 de juny, un cop comencin, per dir-ho d'alguna manera, també les vacances escolars i haguem superat el cap de setmana de Sant Joan, la filosofia de la política de joventut, i més enllà d'això, en un moment com l'actual, no?, que sortim de la pandèmia, hem parlat molt aquests temps de com afecten els adolescents i els joves, com els està afectant els confinaments, la pandèmia. Ha canviat alguna cosa? Detecteu vosaltres com a tècnics de joventut, les inquietuds són diferents per part dels joves d'aquí? A veure, per una banda, detectem molt aquesta necessitat de fer coses, no? Després del que dius, no?, 2 anys de confinament on els joves han estat a casa davant d'ordinadors i doncs ara tenen ganes de deixar fora, no?, aquesta part ja, i tenen ganes de fer coses. Això és una cosa que hem detectat molt per propostes i per la participació, perquè, bueno, entre que els aforaments ara ja també han canviat, doncs hem vist que ha augmentat moltíssim la participació en totes les activitats. Però sí que és veritat que ens estem anant cap a una part més d'acompanyament i educació emocional també, no? Perquè hi ha molta detecció de necessitats d'això, no? No són casos greus, però sí que hi ha aquesta part més d'una primera detecció de necessitats doncs no sé què fer amb la meva vida, m'he tingut aquest problema i no sé com solucionar-ho, i potser no tenen l'acompanyament a casa o no saben a on dirigir-se, i per això des de joventut sí que és veritat que hem apostat per aquests espais, tant grupals com en individuals, per fer acompanyament amb la salut mental. I com ho feu, això, en la pràctica? A la pràctica... Amb professionals de... Exacte. Tenim, per una banda, el Servei de Salut de l'Oficina Jove del Tarragonès, ubicada a la plaça Imperial Tàrraco. Servei de Salut Jove del Tarragonès. Sí. A l'Oficina Jove del Tarragonès tenim els diferents serveis d'acompanyament i orientació als joves. Està el treball, educació, informació en general, i està el Servei de Salut, que com a propi servei ja fa aquesta primera detecció de necessitats. Tots els serveis ho podríem fer, perquè és això, no?, una miqueta que quan parles amb el jove ja a vegades ja es veu, no?, per temes que et diuen. Llavors, doncs, el propi Servei de Salut ja seria un primer espai, però després està l'espai grupal, que és un espai d'autocures, que li diem, que es fa tots els dimarts a la tarda a l'espai Jove Quesse, on joves entre 16 i 35 anys tenen aquest espai, no?, per adquirir eines, per conèixer-se a un mateix, per gestionar les emocions, doncs un espai tranquil on cuidar-se, no?, on respirar, bueno, i està, la veritat, que està funcionant molt bé. Ho vam començar a l'hivern d'enguany, al gener, i ha tingut molt bona acollida, i hem passat d'això de fer-ho quinzenalment a fer-ho setmanalment. I després està també el propi psicòleg del que se t'escolta, on és això, un espai individual amb una persona, doncs això, que pot fer aquest primer acompanyament, cadascú sempre des d'aquesta llibertat, no?, de dir com vull accedir, no?, ja sigui en individual o en grupal, o a través d'una videotrucada o a través de la presencialitat. En aquest sentit sí que donem molta veu i això, no?, i l'autonomia de que cadascú agafi la part que vulgui. Ja en teniu molta demanda. Sí, la veritat que està funcionant molt bé, i això, no?, són espais que veiem que han vingut per quedar-se, no?, que van fer... Ja es parlava prèviament, abans de la pandèmia, d'aquests temes, no?, però és veritat que la pandèmia o això ho ha agreujat més. Mm-hmm. I amb aquestes ganes de fer coses que deies, que segur que afecta tota la societat en general i no només els joves, preveieu, doncs, per tant, que totes les activitats de l'Estiu Jove, que les actuacions del Festival Sota la Palmera, tot allò estarà ple? Esperem. Vull dir que sí. Que noteu que hi ha això, no?, molta demanda de tot. Sí, la veritat que inclús nosaltres aquests 2 anys de pandèmia vam treballar des del primer moment, ho vam passar tot online, el Festival Sota la Palmera es va fer el propi el 2020 amb totes les mesures
mesures de seguretat, amb moltes restriccions, amb streaming, no?, per poder-ho fer arribar a més persones, però la veritat que sempre hem tingut molts bons números i això, no?, són programacions que ja es coneixen, que tot i que no portem tants anys, no?, estem parlant de fa 10 anys, però bueno, doncs ja estem consolidats i això, no?, la gent les coneix i ja relaciona que a l'estiu doncs hi ha activitat jove. I per acabar, més enllà d'això, de la programació, que entre una cosa i altra són 75 propostes que hi haurà en aquests mesos d'estiu, entre el Festival Sota la Palmera i el que podem considerar com a Estiu Jove. La filosofia que impregna la vostra feina com a tècnics de joventut, no?, els objectius que us marqueu de manera genèrica quan programeu aquesta oferta d'estiu i qualsevol altra programació al llarg de l'any. Quines són les prioritats, els punts clau de la vostra manera de fer? Per una banda, seria això, no?, el sentir, escoltar les necessitats que tenen els joves i això traduir-ho en una programació, en projectes, no?, com en diferents àmbits que tenim, no?, des de culturals, des d'educació, des dels àmbits de la salut. En aquest sentit, treballem tots els eixos. Seria això, donar aquesta veu, però treballant sobretot amb creativitat i amb innovació, tenint en compte que els joves, doncs, és això, no?, que busquen altres maneres d'aprendre, no?, i que això, que ja tenen uns espais formals per aprendre. Aquí, doncs, seria més a través d'això, d'espais pràctics on puguin això, no?, provar, practicar, això, exhibir-se, no?, i això, és aprendre d'una manera pràctica i a través de la creativitat i innovació seria, crec, el principis. Veu que hi ha moltes ganes també de trobar-se, no?, del contacte físic, de la presencialitat, exacte, després de tanta virtualitat. És que és així, sí, sí, i bueno, la gràcia és aquesta de veure com un jove accedeix a l'espai per un motiu, perquè ha volgut participar d'una activitat, però després es queda, no?, perquè com els serveis ofereixen diferents opcions, doncs bueno, vinc per una activitat, però després em quedo al pati i jugo una estona, o veig una pel·lícula que hi ha a la sala d'actes, vull dir, en aquest sentit és això el xulo, no?, de veure que no només venen i venen per una cosa, sinó que ja coneixen la resta d'opcions que també se'ls ofereix. Per cert, i abans d'acabar, potser per aclarir-ho, perquè això de la joventut o de ser jove no sé si té edats, però la programació de l'Estiu Jove va adreçada amb una franja molt concreta d'edats? Sempre prioritzem la franja jove. De 12 a 35 és el nostre públic diana i objectiu. No? I però d'aquesta franja tan àmplia de 12 a 35, alguna franja encara més concreta? No. Si consulteu el programa veureu que potser hi ha activitats a partir de 12 anys i no hi ha un límit. Per què? Perquè veiem això que són activitats que poden compartir-se joves amb gent gran, bueno, perquè la pròpia filosofia de l'activitat ja ho requereix també a vegades, que es poden fer en família. Vull dir que en aquest sentit hi ha aquesta part, no?, de dir, pues, vinga, a partir de 12 i que s'apunti qui vulgui, i després hi ha els límits per segons quines activitats, també per grup, perquè hi hagi, doncs, això, només cohesió de grup però això, que també hi ha moltes activitats que és molt xulo veure una persona de 12 amb una de 35 o de 40 com comparteixen, no?, i com n'aprenen d'uns dels altres, o sigui, no sé, és que hem vist de tot ja. Sí. Doncs, en fi, aquesta és la programació de l'Estiu Jove 2022, teniu tota la informació a la pàgina web tarragonajove.org, aquí trobareu tot la informació i també la possibilitat de fer les inscripcions en aquelles activitats, en aquells tallers on calgui això, aquesta inscripció prèvia. Pràcticament totes les activitats són gratuïtes. Una quarantena de l'Estiu Jove, 33 actes, si no m'equivoco, de Sota la Palmera, de concerts i d'altres activitats nocturnes que hi haurà al mes de juliol. Tot això en aquesta programació que impulsa l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Tarragona. La Georgina López és tècnica de joventut i avui ens ho ha explicat aquí al Bon Dia Tarragona. Així que, Georgina, moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. I bon estiu, clar. Igualment. Bon estiu, jove, i bon estiu, de fet, a tothom. Aquest matí de divendres, la Georgina López ha estat la convidada del Bon Dia Tarragona.